després que el jutge hagi deixat en llibertat amb càrrecs al cap de la policia local amb retirada del passaport i compareixences periòdiques dijous passat, Junts per Tiana va demanar a l'alcaldessa de Tiana, Esther Pujol, que l'apartés del càrrec. Ara, després de veure l'envergadura d'aquesta operació i sempre respectant la presumpció d'innocència, Junts per Tiana demana 4 noves mesures a l'equip de govern, a l'Ajuntament de Tiana. En primer lloc, que els serveis jurídics, que el secretari municipal formin una comissió que auditi tots els contactes municipals en els quals hagi intervingut aquest policia local investigat. En segon lloc, demanem que l'Ajuntament de Tiana es personi com a part perjudicada en aquesta causa que segueix oberta per defensar els interessos dels veïns i veïnes de Tiana. En tercer lloc, que respecti el codi ètic aprovat al març del 2015 en aquest Ajuntament i que es creï la comissió d'ètic, que no s'ha arribat a reunir mai. També que s'estudiïn noves mesures, com per exemple la implantació d'una bústia ètica a l'Ajuntament de Tiana. Per últim, demanem a l'alcaldessa Esther Pujol que s'apliquin les mesures necessàries perquè el fet que s'hagi apartat el cap de la policia local tingui el mínim impacte possible sobre els agents del cos, sobre els treballadors municipals de la policia local de Tiana.